Història de Xixona al balcó, capítol 22. La vaga de les redecilleres. En 1917, Espanya vivia una profunda crisi econòmica amb una gran carestia de productes de primera necessitat. A Xixona, la fàbrica més gran era la fàbrica de redecilles, situada on en l'actualitat es troba el Cine de Dalt. Allí treballaven al voltant d'unes 300 dones que fabricaven xarxes per al monyo. L'1 d'octubre de 1917 es van declarar en vaga demanant un millor salari i una millora en les condicions laborals, perquè inclús elles tenien que pagar-se el marc de fusta que servia per a fer la xarxa. Inicialment van demanar suport a l'alcalde, qui tan sols li va donar bones paraules. Després van recórrer a la Societat de Socorros Mutuos El Trabajo, qui va acordar que el seu president acompanyara a aquestes treballadores a Alacant a entrevistar-se amb el governador civil de la província e inclús li va pagar el viatge, perquè, com es va dir en l'Assemblea General, els socis del Trabajo tenen dones i filles que treballen en aquesta empresa. El 19 de novembre van anar a Alacant i es van entrevistar amb el governador, qui no es va fer cas, però com estaven en Alacant van anar al periòdic El Diario de Alicante, qui es va fer ressò d'aquesta vaga. La vaga es va enquistar i sabem per la premsa que en maig de 1918, és a dir, 8 mesos després, s'havia arribat a un principi d'acord que suposava una millora en el salari i el reconeixement del dret d'associació. Però això no va ser el punt final, perquè en setembre del 1918, és a dir, quasi un any després, sabem que es van produir alguns aldarulls a l'entrada de la factoria. No sabem quan es va acabar aquesta vaga que va durar quasi un any. Ja saps, jo em quede a casa. Queda't a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.